Compareixença que faig és per comentar la situació que s'ha creat amb un anunci que s'ha produït avui de matí respecte a l'entrada d'Uber a l'illa de Mallorca i hem de dir diverses coses. La primera és que la normativa no ha canviat. La llei ara mateix és la mateixa que hi havia fa una setmana. Per tant, la situació de legalitat de totes les normes que ha aprovat aquest govern és la mateixa i, per tant, encara que hi ha un recurs davant del Tribunal Constitucional, aquest recurs no s'ha resolt. Per tant, ni tan sols el govern té encara la comunicació de l'admissió a tràmit d'aquest incident. Per tant, ara mateix, la normativa és la mateixa. Per tant, aplicarem encara ara la normativa que està aprovada per part del govern de les Illes Balears. En segon lloc, hem de dir que aquesta normativa s'ha elaborat fruit d'un equilibri entre el sector de taxi i el sector de VTC a les Illes Balears i com a tal nosaltres lluitarem i treballarem perquè se respecti aquest equilibri i serem contundents a l'hora de defensar i d'avaluar que no se produeixin incompliments normatius en respecte a aquesta qüestió. Per tant, ja hem activat el servei d'inspecció perquè facin els seus controls i perquè s'assegurin que amb aquest possible funcionament d'Uber la normativa se segueix complint. Hem de dir que ens ha resultat sorprenent que estan el govern en funcions s'hagi fet aquest anunci sabent que encara no hi ha cap canvi a la llei que permeti canviar el modus operandi. Per tant, entenem que això no és casual, sinó que se produeix precisament com una estratègia per fer pressió tant en el govern que surt com en el govern que entra i intentar implantar aquest model. No? I nosaltres, en aquest sentit, encara que estiguem en funcions, sí que serem contundents a l'hora de vigilar que la norma se compleixi. I finalment dic que nosaltres entenem que aquí hi ha dos models que estan en qüestió, un model que fa 8 anys que hem treballat des del govern progressista d'acord amb el sector de defensar les empreses de les Illes Balears i els autònoms i per tant nosaltres seguirem impulsant mesures per fer aquesta defensa d'aquesta situació. Davant models ultraliberalitzadors que el que faran bàsicament és rompre aquesta situació d'acord i de diàleg en el sector del transport i que mostrem que poden arribar a tenir conseqüències no previstes que nosaltres hem intentat evitar totes. Per tant, aquesta és la posició del govern, de la meva posició com a director general en funcions i esperant que segueixi així amb el nou govern. El que pot fer Uber ara mateix és el mateix que poden fer les VTCs que estan actualment fent feina a les Illes Balears. Hi ha diferents qüestions. Una d'elles és que no poden contratar serveis amb una antelació inferior a 30 minuts. Per tant, això encara segueix en vigor i per tant això s'ha de complir. Això és el que nosaltres podem dir. És a dir, ara mateix la norma és aquesta, s'ha de complir aquesta normativa. I per altra banda, si se fan servir també llicències VTC, aquestes llicències han d'estar degudament donades d'alta i complir la normativa que tenim també quant a llicència urbana, que és un requisit que també existeix a les Illes Balears. Per tant, ja dic, nosaltres vigilarem que se compliqui aquesta normativa en tota la contundència possible. I ara sabeu que aquí a les Illes Balears hi ha una sèrie de llicències VTC que han anat operant aquests darrers anys. Aquestes llicències, evidentment, tenen una normativa que els empara. Si se fan servir, òbviament, aquestes llicències mateixes, tindran la mateixa normativa que hi ha, no hi ha hagut cap canvi en aquest sentit. Si són llicències que s'han donat posteriorment a l'any 2018, que és quan se va establir una limitació en l'entrada de noves llicències i en l'operació, una limitació que el que feia era transferir les competències als ajuntaments perquè puguin regular com han de ser aquests serveis, nosaltres entenem que en aquest cas sí que han de menester una llicència especial per fer trajectes urbans. No? I, per tant, això serà una altra de les qüestions que valorarem.